És el pallasso Espirino. Ell, tot sol, ha fet 129 actuacions el 2018. És el balanç que han presentat avui a l'acte, on han renovat la col·laboració amb l'elèctrica Endesa, que els ajuda econòmicament des de fa 7 anys. Molt content. Creiem fermament que l'alegria ajuda a curar a les persones. Creiem que el pallasso d'hospital és una eina terapèutica. Tot això arriba en els nins, però també arriba a les seves famílies, en el seu entorn, que també el seu entorn necessita riure, necessita passar-s'ho bé.